Una de les coses més importants a infantil és l'acompanyament a les persones, tant als alumnes com a les famílies. Atenem les emocions dels infants i per tant els acompanyem a nivell emocional i a més treballem en la seva zona de desenvolupament proper, és a dir, que respectem el ritme que té cada infant en el seu aprenentatge. A més, acompanyem a les famílies, ja que entren cada dia dintre de l'aula i tenen un contacte directe amb nosaltres. I després fem entrevistes cada curs amb les famílies, siguin les que necessiti cada família. Pot ser una o poden ser diverses segons la necessitat de cada cas. D'altra banda, el Departament d'Orientació Psicopedagògica, detectem necessitats, ja siguin a nivell d'aprenentatges o a nivell emocional, i els donem una resposta. Això ho fem entrant a l'aula setmanalment, en totes les classes, on observem els infants i detectem aquelles coses que pensem que els hem de donar una resposta. A més, fem reunions amb famílies on les orientem de manera pedagògica, i ens coordinem també amb el claustre de mestres i amb professionals externs per tal de seguir una mateixa línia de treball amb aquells alumnes que estan atenent altres professionals fora de l'escola.